Hola a totes i tots. Benvinguts al meu canal i gràcies per subscriure-vos. Eps, si no ho heu fet encara, vinga, feu-lo, sisplau. Avui us porto un recorregut per una pista amb unes vistes espectaculars. En Strava, això es diu Gas entre cadenes. És un recorregut llarg, de 2 quilòmetres, e incita a donar-li gas a fons i anar a tota pastilla. He de dir que vaig acabar esgotat i respirava com si no n'hi hagués demà i m'hagués de quedar amb tota l'aire. Vinga, anem! Campament juvenil. Guapo, guapo, guapo. Se me iba la rueda totalmente. Espera que baje el niño. No sé si le falta fuerza o qué al colega. Es una lástima, quería batir el récord. Quería batir mi récord del otro día. Venga, comienza de cadena a cadena. La primera vegada que ho vaig fer em vaig quedar totalment desfundat en la tornada. A l'anada el vaig poder aguantar igual que ara, que anàvem més ràpid ells. Però a la tornada les meves cames van dir prou. Vamos. Vamos, dale. Dale.
que aquest corriol és un camí, és obert, per sort no és estret. Recupera. Me he quedado. Hòsties, quins forats. I toma ja. Les tafes al braç. Ja porto sang. Se me va. Ya no puedo más. Muy duro ya, no puedo ni hablar. Crec que ja arribem a la part final. Ahora ya no puedo seguir a Forest. Me he quedado pajarito. Desfondado. Veig fora de pulsacions. Final. GoPro para vídeo.